I jo sé que hi haurà gent que em dirà Norman, clar, és que com se t'acut anar a PortAventura a l'agost? Pura deixadesa del parc. No és que hi hagi molta gent, és que tot funciona a mig gas. I qui crea les cues? Tornem a estar en el mateix que et ven aquest passe. Com pots tenir 2 hores de cua a l'arrencar un parc? És que com pots tenir 2 hores de cua? Una vegada al Red Force, 39 euros. Això ho va enredar la gent. Doncs avui potser és l'últim en molt de temps que vinc aquí a PortAventura. Què tal, penya? Com esteu? Benvinguts a un nou vlog de l'Open Norman 44 des de PortAventura. Estic aquí a la zona de la Xina o del Nepal, no sé quina zona és de PortAventura, just sota el Shambhala, la segona atracció més alta, la segona muntanya russa més alta d'Europa, i és que he vingut aquí a passar 2 dies, estarem dormint a l'Hotel Gold River i us volia ensenyar una mica la meva experiència, perquè ja que aquest any, aquest estiu, hem anat a Europa Park, el que diuen que és el millor parc d'atraccions d'Europa, jo de moment és el millor que he anat mai, vaig dir, bueno, doncs tornem a PortAventura, un parc que he visitat milers de vegades, milers potser no, però desenes segur de vegades, ara feia un temps que no venia, i aviam si què li veig, quines coses trobo i com és l'experiència comparada, ara que el tinc molt fresc, amb altres parcs d'Europa, així que jo de vosaltres no m'ho perdria perquè això ho estic gravant ja quan estic marxant i la veritat és que era de l'assumpte. Va, dins vídeo. La primera cua del dia a PortAventura sempre es fa al pàrquing. Queden 45 minuts perquè en principi corrin els primers trens i aquesta cua no és per entrar al pàrquing. O sigui, sí que és per entrar al pàrquing, però que no és perquè hi hagi molta gent volent entrar. No, és simplement perquè tenen les barreres tancades. És a dir, PortAventura, per algun motiu, que imagino que deu ser purament per estalviar-se 4 quartos de tenir personal uns minuts abans, no obren fins a saber, veurem si és a les 10 o a 45, però a més nosaltres anem a l'hotel, que està d'anar al cantó, i PortAventura doncs, té les entrades dels hotels al mateix lloc per on s'entra al pàrquing i per tant, la gent que fins i tot va a l'hotel s'ha de zampar la cua. Mala gestió d'entrada al pàrquing, perquè això és un tema que porta passant tota la vida i que no té cap mena de sentit que això sigui així. Jo no sé com s'ho fan, però a PortAventura els dies comencen així, Com pots tenir 1 hora 40 de cua arrencant el parc? Bueno, sí que ho sé, perquè no tenen res obert. Tampea tancada, el Dragon tancat, tot absolutament tancat. Doncs llavors, clar, se'n forma 1 hora 40. La veritat que no té ni sentit. Portem ara mateix 55 minuts de cua i just ara entrem a l'edifici, tu, que hi ha ple de cua aquí. Com pots tenir 2 hores de cua a l'arrencar un parc? És que com pots tenir 2 hores de cua? Dos hores 30 per pujar a un charter. És la vegada que crec que he fet més cua a la vida una atracció. Tantes coses a dir que no sé ni què dir, de veritat. O sigui, a més que tota la cua està amb les llums obertes, no entenc gaire el perquè i les operatives són extremadament lentes. Al nostre temps, per exemple, anaven dos seients buits, quan tens 2 hores i mitja de cua, és absolutament inacceptable com a parc que això passi. La veritat és que una experiència d'aquelles per no tornar més, és a dir, és que no... Mira que intento, he vingut aquí pensant ment oberta, però és que no hi ha manera d'això, és que tampoc hi ha tanta gent, hi ha gent, però no hi ha infinita gent, no sé, no ho entenc. Volpayute tancada, allà dalt la serpiente emplomada tancada, clar, i també tanca totes les flats. Aquí, jo no sé quants van, a l'Huracán Cóndor, mira, aquesta sí que va. Crec que pujaré ara allà per primera vegada i estic una mica cagat perquè tinc bastant de por a les alçades. Això és un diari per si em cago. No estic mirant a dalt. Fa una estona estem ja a les cues. He decidit no mirar més amunt, ¿vale? Perquè així pues, és a la torre de caiguda de Schrödinger. Si no mires amunt pues, no és tan alta, no? Suposo? No? No així, no? Per primera vegada he pujat a l'Huracán Cóndor. Mira que he vingut vegades a PortAventura, però he pujat per primera vegada. Ens han pujat el que va inclinat, assegut però inclinat. He obert molt poc els ulls, jo tinc molt terror a les alçades i demà torno a pujar, perquè sí, demà també estem per aquí i tornem a pujar. Anem a intentar buscar alguna cosa de menjar, jo crec que anirem a la cantina, que a mi el chili con carne que hi ha aquí m'encanta. Aviam si no hi ha cues, perquè avui, Déu-n'hi-do les cues que hi ha aquí al parc. Crec que hem acabat fent com 50 minuts o una cosa així, no?
Un truc que crec que li vaig veure a l'Aitorek és que si veniu a menjar d'aquí al parc, a la cantina, demaneu plat principal, ¿vale? Perquè el menú és una mica una estafa. Això val 9 euros, això val 10 euros, en total, amb cervesa, amb beguda, 22 euros, que és el que val un menú sencer, ¿vale? Vull dir, al final, també quan menja un parc, atipar-te molt potser no és el millor, i això és un bon truc. Pots demanar plats principals, chili con carne, que és de carrer, és el millor que es pot menjar en aquest parc, i a més estàs aquí a la cantina, que... Jo què sé, de tant en tant surten mariachis, saps? Som-hi 45 minuts... No hi ha 45 minuts aquí, ni de conya, Però marca... Ja veureu que aquí no hi ha 45 minuts ni de conya. Estem baixant a Dragon Khan, evidentment no hi havia 45 minuts, sinó que hem fet uns 10 minuts de cua. Ara, no en vols dos, Hòstia, el retrac aquest no se li nota gens, Sabeu que han canviat una part. Poso la part inicial del Dragon Khan, no es nota absolutament res. O sigui, tremola moltíssim, mareja. Estava funcionant 3 trens, però ens ha fotut una frenada espectacular al final de tot, que... La veritat és que m'ha deixat una mica a l'elo, la veritat. Vaig a dir una cosa extremadament impopular, però crec que cap retrac arreglarà el problema que té Dragon Khan, que és que tremola, que se noten els anys, que el manteniment segurament no és el correcte, i l'opinió impopular és que per mi tirem a terra, fem una de nova, moderna, i que si voleu que estigui inspirada en això. Però això no s'aguanta per enlloc ja, de veritat, és duríssim, duríssim. Se'n va la fet! Va finíssima, segueix el meu top 2. Top 2. La primera... Ara parla anglès. Eclipse. Estem sortint de Mission Street, una atracció que absolutament tothom es salta i que per mi és boníssim, m'agrada molt. Avui no em funcionaven els disparadors, però l'Anna m'ha guanyat per primera vegada en una atracció així. Hi ha moltíssima cua avui, les operatives són nefastes, com sempre. Tampoc és que hi hagi tanta gent, mira. Tampoc és que hi hagi tanta gent, però al Red Force 2 hores. Una cosa que no penso fer, perquè avui hem fet 2 hores 30 per Uncharted i no pensem tornar a fer 2 hores de cua. Ja sé que el Red Force és molt millor que l'Uncharted, però ho sento, ja he llapat una vegada, no llaparem 2 vegades. O sigui, ja si de cas tornaré d'aquí 10 anys, perquè de veritat que l'experiència que hem tingut avui amb Uncharted ha sigut horrible. La pitjor muntanya russa que he pujat mai, segurament. Pitjor experiència que he tingut. Què? El templo del cotxet! Som-hi! 40 minuts, veurem si és veritat. La veritat és que aquesta atracció, l'últim vestigi de Universal que queda en aquest parc, del 2001, amb una tecnologia que era super innovadora en aquell moment. Hi ha una cosa que està llegint aquests dies, amb Universo Ferran, amb diferents coses que he anat... per aquí sí. Diferents coses que he anat llegint, que representa la història que cau un llamp en aquest arbre que tenim aquí, i que això és el que fa que els exploradors trobin aquest temple del foc aquí darrere, amb unes cues que, de veritat, són el vestigi d'una època daurada de PortAventura amb el Sea Odyssey i el temple del foc com a grans innovacions i com unes cues que per mi són les millors de tot el parc, segurament amb bastanta diferència de la segona, vull dir que són brutals. Bueno, després d'anar al Temple del Fuego tot ha sigut una mica caòtic, perquè ha començat a picar el vent i han començat a tancar atraccions, fins al punt de que ara sembla que tot torna a estar obert, però hi ha unes cues descomunals a tot arreu. Ferran, tenim entrada, anirem a passejar, perquè Red Force 2 hores, Flying Dreams 1 hora 30, Maranello Race té 1 hora 40, una atracció que, sin más, i les Thrill Towers segueixen tancades. O sigui que, de veritat, que és bastant esperpèntic una mica la gestió de cues i d'operatives i que tot això se soluciona amb més operaris, amb diners. Vull dir que posar-ne una mica de ganes amb això. Però el d'aquest parc, a la que hi ha una mica de gent, és dramàtic. I mira que avui, ja et dic, no és el dia que més gent he estat aquí al parc. Sens dubte. Vale, acabem de sortir del Furious Baco i la veritat és que no recordava que vibrés tant.
Hòstia, m'ha deixat allò un meneu guapo al cos, la veritat és que portem tot el dia fent moltes cues, com amb el cap molt saturat, el sol, el vent, la calor que ha fet, i hosti, m'ha deixat allò descol·locat, tot i que és de les meves preferides. Jo segueixo pensant que l'acceleració que té, jo no sé si hi ha dades o no, però per mi és millor que el Red Force. Crec que és bastant millor. A mi el Red Force no és una atracció que m'agradi en especial, i en canvi el Furious trobo que és més intensa i més bona com a recorregut. Però vaja, deixeu-me els comentaris si creieu que això no és així. Ara anem cap a Ferrariland, per cert, queda una hora perquè xapin, 1h10, i ara anem a Ferrariland. Aviam si hi ha menys de 25 hores al Red Force. I si no el fem, no passa res, ja t'ho dic ara. Mireu, aquestes són les cues que té Ferrariland a 1 hora de tancar el parc. Perquè veieu les operatives. I, si vols pagar l'Express, una vegada al Red Force, 39 euros. Una vegada al Red Force, 39 euros. Això és voler enredar la gent. Si això és voler enredar la gent, és generar transport artificial, és gastar-te menys diners en operadors, en gent que opera les atraccions allà, en laboral perquè les coses vagin més ràpid, és no poder solucionar els teus problemes, i l'únic que vols és aconseguir €1 més de cadascuna de les persones que et visiten. I això porta passant en aquest parc de fa molt temps, i sincerament es treuen les ganes de venir. I veus això i t'estan enrient de la cara, la veritat. O sigui, és una mica... Mira, ara això és preciós, Mireu, que el que val la pena venir a Ferrariland és per veure cotxes de Fórmula 1, vale? Això és el que val la pena. Quan és això? Jo crec que és del 2007. Juraria, només per veure, la veritat. No sé si està a punt. Però jo juraria que és del 2007-2008, perquè encara no hi ha l'ala, i tot plegat, això. No toca. Hòstia, no has vist, No s'ha es gravat? pot tocar. No s'ha vist? Tia, mira que tocava el cotxe. Mira, el pare també. Ai. Ja. Això no es fa. Els Ferraris es miren i es respecten. No es toquen, xaval. Bé, marxem de Ferrariland. La veritat és que hem estat al simulador del Flying Dreams, que a mi m'agrada. És un simulador que m'agrada. Anna? Sí, ha estat bé. És un simulador que a mi sincerament m'agrada. El que passa és que hi havia una sola persona per operar tota l'atracció, menys els arnestos de seguretat. O sigui, jo això trobo que és el que li falta en aquest parc. O sigui, aquest parc no té gent treballant, no contracta gent, no... Bàsicament, pel tema de les cues, que estem en el mateix, que l'únic que volen és guanyar pasta. O sigui, de veritat, no entenc per què no contracten a gent. O sigui, és que no... És el problema d'aquest parc. Bé, això és una habitació normal a l'hotel Gold River. Com podeu veure, molt senzilla. El lavabo que està com ambientat així com del Far West. I a vegades doncs, no et toca l'edifici principal, sinó que et toca, doncs, com a mi, et toca en un edifici d'aquest. Sí, clar, doncs, està prou bé i és una mica més xulo. Però vaja, un hotel molt senzill. A priori 4 estrelles, però imagino que és per la localització. I té piscina, però que tanca a les 8 de la nit, cosa que no té sentit si estàs en un parc d'atraccions. La piscina hauria de ser com after, no? Pues no. Bueno, aquesta és l'habitació, per si mai no hi hem estat. La veritat és que a mi, diguem, de tot, de l'experiència de PortAventura, no és de lo pitjor. O sigui, em sembla molt correcte i bé, i tampoc són molt cars de preu. Em sembla una mica Red Dead Redemption 2, la veritat. Aquest hotel a mi m'agrada molt, la veritat. Penso que està molt ben tematitzada allà amb l'estampida allà darrere. No sé, a mi m'agrada. És xulo i et sents bastant... És immersiu, és una cosa que jo demano als parcs d'atraccions, la immersió. I la veritat és que aquesta zona a mi m'agrada molt. O sigui, penso que és del millor que té el parc i a nivell de tematització i està, doncs, en un hotel. Anem a deixar això al cotxe i anem a l'esmorzar que està allà dins. Això sí que m'importa, l'esmorzar. Bé, acabem de sortir de l'esmorzar, la veritat és que ben ple. Ara mateix per mi és de lo millor que hi ha tota l'experiència que hem tingut al parc. El bufet està molt bé, hi ha molta gent, però que es menja bé, pots agafar de tot i no hi ha cap tipus de problemes. O sigui que deixo per aquí algunes fotos. Jo he esmorzat doble sempre que hi ha bufet de dolç i salat. S'ha de fer així, vale, gent? S'ha de remuntar, s'ha d'intentar gastar més del que et costa el bufet. I així ha sigut. També marxant de l'hotel, perquè tota aquesta és la cua d'entrada que hi ha ara mateix al parc. Això està, no sé si us coneixeu aquesta zona, però està a tomar pel sec de l'entrada del parc, vale?
de la porta on entres, que està al costat de l'Uncharted. Jo m'imagino que tota aquesta gent anirà, o molta d'aquesta gent anirà a Uncharted, veurem què fem nosaltres en aquest dia 2 de vlog a PortAventura World o Park o com se digui avui. Ja estic veient gent comprant Express i això mereix un capítol a part. Mira, jo és que em llevo amb calma, parsimònia, he vingut aquí una mica a dir, va, no serà tan dolent, òbviament hi haurà coses, però aviam. Segon dia. Són les 10:06 o 7. I el parc, en principi, els primers trens corren a les 10:30. Com pot ser que hi hagi aquí davant meu 500 persones a la zona d'hotels que no hagin obert encara el parc? I a més, obren el parc i l'obren escalonadament, que avui l'Estampida obre a les 2 de la tarda. Però què és això? Vale, que igual té manteniment tècnic, però igualment normalment obre a les 12. Però tu entres ara al parc i només hi ha obert el Shambhala, el Furious i l'Uncharted. I a més, com que no tenen flats, no tenen atraccions, diguem, més petites, doncs tothom va a les grosses. I llavors què passa? Que ja ho veureu avui a les 11:30 o a les 12 del migdia hi haurà 2 hores de cua, com a mínim, a 2 atraccions. Ja ho veureu. Si no, apunteu-vos aquest tanto. Són les 10:20, estem a la cua de l'Uncharted. Acaben d'obrir ara mateix l'edifici, no té sentit. Esclar, venim d'Uncharted, hem estat al final uns 40 minuts o així, entrant abans de l'hora que obrien, en principi, vull dir que tu imagina't durant tot el dia com està. Però clar, és que no m'estranya que ara ja marqui 2 hores perquè, clar, resulta que els dos trens... Tira. Resulta que els dos trens que hem vist d'Uncharted deixaven a 2 persones lliures sempre, és a dir, per defecte trigaven molt a carregar i tot plegat i bueno, trigaven com molt a llançar els trens i a més els trens anaven mig buits, és a dir, els 2 trens que hem vist, els nostres, amb 2 o 3 persones buides, 2 o 3 seients buits i els d'abans també, o sigui que això és una mica un drama, perquè com que no hi ha single line doncs tenim un problema aquí i ara doncs mira, hem decidit venir a fer uns autos de xoc, que sempre molen i estan bé. A més, una de les coses que passa avui, no sé per què, l'Estampida obre a les 2 de la tarda i avui aquí doncs, el Shambhala que no corre ni l'aigua, està tancat. I això, el Totoki no corre ni l'aigua, o sigui, està tancat, hauria d'haver obert ja i s'ha tancat, hi ha una noia aquí, treballadora de PortAventura, sempre doncs, molt amables, però que veieu que no està corrent aigua i això no fa pinta que en la propera hora s'obri. Va haver-hi un dia que va ser l'última vegada que vaig pujar al CODC i no sabia que era aquell dia. Estic veritablement trist cada vegada que passo per aquí. Em poso molt trist, de veritat. Ara diuen que perquè bàsicament no utilitzen per res aquesta zona i crec que tota la gent que són de la meva generació el CODC el guardem com a una cosa fantàstica. I ara diuen, jo no tinc ni idea, jo segueixo doncs, a Freaky Park Cat, a Universo Ferran, segueixo a l'Aitorec, segueixo a Jerez Coaster i tota aquesta gent a Discovery Line i han ensenyat que han aparegut marques topogràfiques aquí, que sembla que és veritat i que per tant podria haver-hi alguna cosa aquí o que en algun moment voldrien construir alguna cosa aquí. Suposo que sent PortAventura, és a dir, tots voldríem una muntanya russa, però suposo que sent PortAventura serà una experiència de realitat virtual o realitat augmentada que ningú demana, o 4 tirolines i alguna de pagament a part, òbviament, amb l'entrada. Vull dir que no em faria gaires il·lusions, però vaja, la veritat és que fa una mica de pena tota la gent que som de la meva generació, quan cada vegada passem per aquí, per la Polinèsia. Mireu, en un dia de moltes cues acabem de pujar aquí al Fish Magic, que molta gent m'havia dit que s'havia de pujar perquè era una atracció amagada, un d'aquells diamants amagats, i la veritat és que molt divertida. Hem fet molta més cua de la que voldria, però és que avui hi ha cues a tot arreu, o sigui, està sent fatal. I tampoc és que hi hagi tanta gent, o sigui, és que de fet jo et diria que hi ha menys gent que ahir, però és que les operatives en aquest parc no tenen ni sentit. Quantes vegades hauré dit això en aquest vídeo? No sé, no tinc ni idea. Però n'hi ha fatal. I jo sé que hi haurà gent que em dirà Norman, clar, és que com se t'acut anar a PortAventura a l'agost? Bueno, primer de tot, que hauria d'haver-hi una experiència més o menys normal a totes les èpoques de l'any. Però segon, algú de vosaltres dirà, mira, no, és que segur que has pillat un dia que hi ha molta gent. Pot haver-hi molta gent, però no és veritat. No hi ha tanta gent. Ara és veritat que és tard, són les 3. Però no hi ha molta gent al parc, ho veureu totes les imatges. I una altra cosa és, si hi hagués molta gent, per què la cantina està funcionant a meitat? Mireu, avui ens han donat una targeta d'aquelles que es fa, diguem que et dona l'entrada d'un lloc perquè quan arribes a pagar o quan arribes a l'atracció, en aquest cas just ens han donat un tiquet quan arribem a la cantina, per quan arribéssim a pagar
s'apuntessin l'estona que hem fet de cua i amb així controlen ells l'afluència. Una hora i la cantina funcionava la meitat. Per tant, és pura deixadesa del parc, no és que hi hagi molta gent, és que tot funciona a mig gas. Llavors, això no té cap tipus de sentit. I encara que hi hagués molta gent, per què funciona tot a mig gas? No pot haver-hi una experiència més o menys normal si hi ha una hora de cua. Però bueno, a menjar, que la cervesa, mira, almenys està fresqueta. Per què els passes express de PortAventura són un engany? Mireu, és molt fàcil. Al final, les cues qui les crea? El propi parc. És a dir, per què? No perquè hi hagi una afluència massiva de gent. Mireu la gent que hi ha, a les 4 de la tarda. Tampoc és que hi hagi tanta gent. Però el que passa és que, com que no hi ha prou gent treballant en els trens, tirant-los prou ràpid o operant les atraccions, moltíssimes atraccions operades per una sola persona, es creen unes cues brutals. Com evitar les cues? Pagant. Què? Doncs, per exemple, si vols pujar 10 atraccions, 79 euros, això és per pujar il·limitadament, 150 papinos per cap. Però si vols pujar, a més, il·limitadament a totes les atraccions, incloent l'Uncharted i, per exemple, els Street Missions, són 230 euros. No confondre l'Unlimited Plus amb l'Unlimited, amb els 5 Express fan, amb els 1.000 milions d'expressos que s'inventen. Aquí ho veieu, et fan fins i tot un croquis. Tu imagina't de lo xungo que és saber quina és la manera de tenir express, perquè al final es tracta de que, o sigui, ells intenten colar-te-la de qualsevol manera, llavors individualment també pots pagar per atracció i diràs, home, si per 5 eurets em salto la cua del Shambhala, per exemple, anem a mirar què val avui el Shambhala. I dic avui perquè cada dia varia. Per què? Doncs depèn de la cua que hi hagi i qui crea les cues. Tornem a estar en el mateix que et ven aquest passe. Avui, per exemple, pujar al Shambhala i saltar-nos aquesta cua avui valdria 24 papinos. 24 papinos per cap. Jutjareu vosaltres mateixos qui crea les cues, com ho fa i per què. Valoreu, hi ha moltíssims parcs europeus on això no existeix i on confien plenament en que l'experiència serà completa comprant l'entrada normal, sense haver de pagar Express, 5, Fun, 10, Unlimited, 11 Plus, 12, 13 i 1. De veritat que això és un escàndol. Que no us ho he dit, però si no m'ho heu fet ara, què han de fer, Anna? Suscriure's al canal. I Darle a like i comentar. què han de comentar? Pregunteu-los alguna cosa. Pues què en passeu vosaltres de PortAventura? Veniu gaire? No veniu? L'Anna no ha pujat mai a tal tortura com és Angkor. Què esperes? No, és que no sé ni què és. Millor, ja t'ho dic jo. Opinions al baixar. Bueno, què t'ha semblat aquesta atracció? A veure, està molt amagada, podria ser més divertida, però no és tan merda com m'imaginava. M'he mullat, estic xopa. Ja, però t'has mullat perquè ens ha donat la casualitat de que hi havia moltes barques. Però si no, l'entorn no va cap efecte, zero. No sé exactament. Està abandonat, exacte, és la sensació. No sé, vull dir que no estic suat, estic moll. Jo he acabat xop, és la vegada que més moll he acabat aquí a Angkor, però jo què sé. Sembla que només vulgui treure coses dolentes i va, intentaré trobar coses bones. Va, la primera és que el tenim al costat de casa, i això sempre és una cosa bona. I l'altra és que podem gaudir d'atraccions que estan molt bé a nivell europeu, jo diria, com el Shambhala, òbviament, que és per mi la segona millor que he pujat mai, però clar, és que darrere atraccions que tots de vosaltres ara recordeu com a molt bones o molt xules, doncs hi ha el Furious que acabo de baixar ara mateix, i on els anys hi passen molta factura, i tots hi tenim molt de carinyo, però és una atracció que en queden molt pocs llançaments com el seu al món, perquè s'espatlla més que una escopeta de fira, i vibra moltíssim, o sigui, li cal un treball. El problema és que el treball que li queda amb aquest model és tancar-la, i això és un problema. El mateix passa amb l'Estampida, que el Retrac està fet a mitges, o el Dragon Khan, que són atraccions que estan molt i molt bé, però que no hi ha hagut un manteniment adequat els últims anys. I, evidentment, doncs, venir a PortAventura és molt més econòmic que anar a un altre parc europeu. El que passa és que l'experiència, perquè el tenim al costat de casa, bàsicament, el que passa és que l'experiència dista molt de ser òptima o dista molt del que hauríem de demanar com a consumidors. Al final, una entrada val 70 euros, que sí, que sempre hi ha descomptes de carnet jove, de 1.000 coses, de cerveses o el que sigui, però l'entrada val 70 euros, val el mateix que qualsevol parc gros d'Europa i l'experiència és extremadament diferent, extremadament pitjor i les atraccions són extremadament més velles i més mal conservades, i això crec que com a consumidors una mica el que intento en aquest vídeo
és que, ostres, que venint, jo per exemple fa un mes i mig estava a Europa Park, l'experiència no té res a veure amb el que vius aquí, en les atraccions, que són molt divertides, però que, bueno, els hi toca una mica de treball. Bueno, hi ha una cosa que gairebé no hem parlat, que és Ferrari Land, que Ferrari Land és el parc on no pots pujar enlloc, ¿vale? És un nou concepte de parc temàtic únic a Europa, com tot aquí per entendre que els encanta sempre presentar com a únic a Europa, que és el parc d'atraccions on no pots pujar als llocs, ¿vale? Bàsicament, perquè anem a mirar les cues que hi ha ara mateix a Ferrari Land, veieu? Red Force, 1 hora 30, Maranello Race, 1 hora, tens 1 hora a cada un dels simuladors i tens també 50 minuts a les Trail Towers. Això és l'hora que et diuen ells, perquè tampoc és que acostumin a tirar gaire, però vaja, ja ho veus, per menys d'1 hora 30 no puges enlloc. Bueno, i és que el parc obre a les 5 de la tarda. Si fem números es veu clarament que és perquè no deu haver-hi més personal, però vaja, obre a les 5 de la tarda, per tant, amb les hores d'obertura que té el parc, no dona temps de pujar tot arreu. Per tant, fantàstic i que veieu, el nou parc, nou concepte únic a Europa de parc d'atraccions. Una mica la sensació que em queda aquests 2 dies és que PortAventura és una mica menjar fast food, un restaurant de fast food, perquè està bé per sortir del pas, però si vols una bona teca, doncs vés a un altre lloc, perquè segurament estarà millor. I que sí, que en aquest lloc de fast food o de fast atracció que hi ha aquí, doncs òbviament trobaràs alguna pizza, alguna hamburguesa que sigui molt bona i top, com el Shambhala, no? Però la veritat és que si vols menjar bé, doncs millor que busquis alguna alternativa. Una mica la sensació que em dona aquesta. I una altra sensació que ja fa molts anys que tinc és que en aquest parc i és una sensació que com a consumidor és horrible, que és que en tot moment estan intentant treure €1 més. Rotllo, vols nachos? Vale, perfecte, estan inclosos al menú. Vols nachos que tinguin formatge? €1 més. Vols una crep de xocolata inclosa al menú? Si la vols de Nutella, €1 més. Vols pa, 2 rodanxes de pa, €1,50 més. Vols... No, és a dir, tot és com que t'estan intentant treure €1 més constantment i això la veritat és que com a consumidor la sensació que em dona una mica és de fast food, no? Rotllo, la pizza, si la vols posar un ingredient extra, doncs una mica més. I vols que te l'entregui més ràpid la pizza? Doncs a pagar a l'Express, que jo mateix he creat, diguem, aquesta cua, però tu és a qui et toca pagar aquest dèficit de personal. No sé, la sensació que em dona és una mica aquesta. Jo personalment no sé si properament tornaré gaire, perquè la veritat és que la sensació com a consumidor és una mica aquesta i si puc escollir alguna alternativa segurament ho faré, malgrat que Shambhala sigui de les més atraccions preferides del planeta i el Furious també m'agrada molt i aquesta última vegada he tingut una mala relació amb el Furious, una mala sensació, però vaja, no sé, abans deia això, que al CODC va haver-hi un dia que va ser l'últim i no vaig saber que seria l'últim, doncs avui potser és l'últim en molt de temps que vinc aquí a PortAventura. No ho sé, moltes coses han de canviar. Ens veiem al proper vídeo, va, deixem als comentaris coses. Ens veiem, salut a tothom, adeu!